La revelació rep el pas del sostre de la temporada. L'únic precedent del curs, la victòria del CBT al Serrallo davant el Salou per 22 punts, no serveix. Berni destaca l'evolució d'un rival capaç de guanyar davant algun dels equips més potents. I Jesús Muñiz valora l'esperit de superació dels blaus, tot i la baixa de Pape Mbaye. Serà el primer derbi territorial a EVA que acull el pavelló municipal de Salou. Para nosotros es algo histórico, entonces tenemos mucha ilusión. Esas ganas de mostrarnos un poco el cambio, ¿no?, de equipo, el que hemos mejorado respecto al equipo de primera vuelta, ¿no? Amb il·lusió, com tots els derbis que juguen, com els que han viscut ja aquest any, que ho disfrutin, que estiguin tan implicats com estan fins ara, i perquè això és el que ens farà sortir dels problemes que tinguem. El CBT obre la taula amb 12 victòries en 14 jornades. Per la seva banda, els salouencs freguen la salvació amb 7 triomfs. Dani Tugores arribarà just de forces per part del CBT, mentre que el Salou no preveu comptar amb Everett, que ja no va jugar a Castellbisbal per motius disciplinaris. Juegan a un ritmo muy, muy alto y para poder ganar, en este caso, al CBT, tenemos que estar al 100%, ¿no?, i que ellos bajen en algo y ahí tendremos nuestra opción. Intentar controlar el ritme del partit i sobretot controlar els seus homes claus. Jo crec que em preocupa la situació, no?, que no hem viscut amb el CJ, perquè és un jugador contra el que no hem jugat, i l'evolució del Marc, perquè, perquè al final qui domini una mica el ritme del partit segurament partirà d'aquesta posició. El CBT encadena 7 partits guanyant. Durant aquest temps el Salou tan sols n'ha perdut 2. S'espera un pavelló ple per viure el derbi, que narrarem en directe a TAC12 diumenge a les 8 del vespre.